Vale, primeres. Escales preparades. Segons amunt. Vale, Pau. Una, dos i tres. Perdut en la nit dels temps, el costum d'elevar torres humanes sembla que ha reviscolat i s'escampa. Torres grans i menudes, fetes de carn, d'homes i dones, de joves i vells, amb ball o sense ball previ, amb figures plàstiques i pantomímiques, amb rerefons religiós o burlesc. S'estenen en els darrers anys com a gegants que prenen els carrers i places, desafiant la gravetat amb l'atreviment. La muixeranga és una dansa pantomímica que es caracteritza per la realització de figures plàstiques i coreogràfiques, dins de les quals l'element més destacat pot ser sigui precisament el bastiment de torres humanes. Per a mi és construir torres humanes o figures plàstiques o a voltes fent balls també, en col·lectiu, on tot el món participa, tot el món és igual d'important, però ninguna persona és imprescindible i també fer-ho d'una determinada manera, amb molta confiança, molt de respecte. Les muixerangues, les moixigangues, ball de locos, ball de valencians, fins i tot els castells formarien part d'un tronc comú que amb el temps van evolucionar i que han donat lloc a diferents manifestacions que és el que podem dir que formen part de les torres humanes. Al País Valencià el que hem agafat ha sigut la denominació de muixeranga perquè al final és el lloc on més s'ha conservat, és en el Gemesí, i en el Gemesí on se, la seva denominació de muixeranga. Però quin és el seu significat? Des de quan es fan? I més encara, voldríem, de veritat, saber exactament quins són els seus orígens? Bé, nosaltres heretem la dansa dels nostres avantpassats, dels nostres pares i dels nostres abuelos. Provenen d'una antiga dansa morisca. Se sap que eren balls, que hi havia diferents processons, en diferents activitats religioses. Dansa morisca que no som nosaltres els únics hereus, sinó que n'hi ha diverses manifestacions arreu d'Espanya i fins i tot en Europa. Hi ha diferents teories, hi ha qui diuen que venen del Magrib, hi ha qui diuen que fins i tot venen de molt més lluny, que són d'origen indoeuropeu. Els orígens de les muixerangues són prou incerts, és del que cap. No queda clar, no està documentat. Documentació, però en el que és en el poble no n'hi ha res. Per què? Pues perquè era una dansa que ballava la gent del poble i en ningú moment va tindre necessitat de documentar, no? Ni de com se ballava, ni qui, ni res, no? El que sí que sabem que allò que coneixem avui en dia com a muixerangues ve del segle XVIII. Per descomptat, sempre s'ha volgut buscar un element mític o místic que ens endinsi en la profunditat del temps. És l'etern dilema entre la tradició i la història, entre la realitat i el mite, que junts configuren la identitat dels col·lectius. Quan els fets deixen de tindre autor i data, automàticament passen a ser obra del poble, es fan llegendaris i adquireixen un altre valor. Les muixerangues, com la resta de manifestacions rituals vives i efímeres, tenen la gràcia de convertir-se en el necessari melic que ens lliga a la nostra història i que ens connecta místicament amb un passat remot, més valuós com més llunyà. La tradició, com els mites,
es torna ancestral i se situa fora del temps. Diríem que amb el ritual, la vida desafia la mort i ens encadena sense interrupció intergeneracionalment. I així s'obre la màgia. Fotografiem una i mil voltes, com si d'una novetat es tractara. Tot i ser cada any el mateix, inalterable, cíclic, previsible. Com quan els xiquets desitgen escoltar el mateix conte una i una altra vegada. Com en els salms, en les pregàries i en tots els rituals que apel·len l'ànima, es recorre a l'eterna repetició, capaç de provocar una mena de catarsi compartida per la comunitat. És un ball d'ací i és tradicional, a les festes. Sempre la mateixa. Jo sempre he vist lo mateix i abans. Pues mira, segur que vam agarrar això d'això i s'acabó, ja no volem ballar res més. No hi ha res més que ballar la dansa. És lo que tenim més. És lo tot. Pam, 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 pam. Cada any se renove les persones, se renove tant de les danses com dels músics. Algun ball, alguna dansa de les de Forcall, pot ser que s'hagi tret nova. Sempre he vingut a ballar el mateix. O sea, creo que es importante que tengamos claro que esto es una costumbre, que es una danza de hace mucho tiempo, ancestral, y mantener esa estructura creo que es importante, sin dar la espalda a la innovación y a la evolución. És lo que hay. Si tenim tots els balls que tenim ara de dansa, jo crec que sí, se pot a lo millor de dir, pues bueno, anem a traure un nou ball. A lo millor la gent de fora sí que pot dir, sempre fan el mateix, ja ho he vist una vegada i no cal, però per la gent que ho sentim i que vivim les danses, realment lo important és mantenir la tradició. És important que es continuï, perquè si s'acaba una dansa, ja s'acaba molta cosa. A la fi, allò que roman immutable en el temps i que, a més, es repeteix cíclicament, sembla voler fer-se inesborrable en l'ànima del poble. Curiosament, la documentació més antiga conservada valorava en els seguicis festius, religiosos i àulics precisament la innovació i l'atreviment. Les mudances més originals mereixien les lloances més generoses per part dels cronistes de l'època. Les muixerangues, evidentment, s'han de protegir, s'han de conservar, perquè formen part del nostre patrimoni. Vol dir això que és una fotografia fixa, són un fòssil? Evidentment, no. Les muixerangues, com totes les coses, evolucionen, igual que van evolucionar en el seu moment, en el segle XVIII, i no se van quedar ahir, van seguir evolucionant. Avui, en el segle XXI, han de continuar evolucionant. És important que perquè es mantinga viva, donem pas a la innovació. De fet, no hi ha tradició sense innovació. Estaríem enganyant-nos si pensem que la tradició es manté inalterable en el pas del temps. La festa ha acabat bescanviant l'espontaneïtat i la innovació de les antigues danses per la ritualització del patrimoni. Ritual de lectures infinites que commou els qui viuen la festa des de dins com els qui la contemplem des de fora.
Jo la moixaranga només els primers sons de la dolçaina i del tabal i m'emociona, se fica la pell de gallina ràpidament. I després, quan fem colla tots i quan la criatura, no? La xiqueta o el xiquet, comença a pujar, que encara que no siga el meu fill, és el fill del meu company, formem ahir una emoció conjunta que és, per a mi, molt gratificant i molt enriquidora. Quan baixa, quan desfem, quan ens trobem tots a travolta en terra i ens abracem o ens felicitem perquè ha eixit bé, és magnífic. És una pujada d'adrenalina que t'ompli. El més emocionant és que no la veus, però sents que està. I sents el pes i la força i com està tot el món allà agafant, i encara que estigues en el quart cordó de la pinya, notes que estàs agafant el pes i escoltes la veu del mestre o de la mestra i escoltes per on va la figura, com estàs arribant. O sigui, per a mi és emocionant en el sentit de superar-se també personalment, però sobretot a nivell col·lectiu, de construir coses juntes. I la moixananga, com quasi tot el toque per plaer, i l'emoció és la mateixa. Per dins de mi me passa el mateix, el plaer de viure, de riure i d'estar viu i viure el mateix moment que vic ara. Ni més ni menys. I jo, escolta, m'alegre, ja està, inclús m'avorrone de veure que el que se fa. Perquè, en fi, ha costat molt de mantindre i està inclús empujant més alt de lo que jo feia, aunque jo no podia, però, vamos, ara sí que se pot perquè hi ha gent de més força baix i tal. I això, escolta, allà on vaig més pagat que 15. Per a uns, l'emoció ve donada des de la religiositat, per la devoció a la Mare de Déu i al seu poble. Per a altres, és la sensació de ser i fer història, o la de seguir el fil d'una nissaga familiar. És el moment esperat cada any, o cada 7 anys, el reencontre amb la seva gent, o el poder de suggestió de la música i l'entorn que configura la dansa, capaç de fer tremolar la pell de l'ànima. D'on ve la melodia de la moixaranga? Doncs, com totes les melodies, venen d'un garrofer que n'hi ha plantat en un poble, que no vull dir-ho. En fondo n'hi ha ahí tot un bagul de la música tradicional. D'ahí l'ha amagat. La melodia de la moixaranga, no sabem si procedent d'una antiga pavana italiana, ha acabat vinculant-se, sobretot, a la festa del Gemessí. I ha esdevingut, sens dubte, una mena d'himne que va més enllà dels localismes i que apel·la al conjunt de les tradicions valencianes. És una peça dolça, suau, alegre. Alegre, dolça, eh? Però per mi sempre ha sigut un plaer tocar-la, perquè és una peça molt solemne, eh? I això és agradable. La dolçaina és l'arrel de la cultura del nostre país. I això és evident. I la dolçaina, bueno, jo vos he dit que als 12 anys mon pare m'arreu una dolçaina i dir, ves tocant que no hi ha dolçainers. I així no va ser. Per a mi la dolçaina és molt. I la gent m'ha fet donar a conèixer que no és no sols un instrument, és algo més. En el moment que estan pujant, poquet a poquet vas pujant en quant a intensitat fins a que estan dalt de tot. I, bueno, és una sensació molt emocionant. El so de la dolçaina és... Uf, és estrident, eh? I és alegre, és sexual, eh? És dolçainer. Quan toquem la dolçaina, quan ens llevem la canya de la boca i besem a una dona o a un home, eh? Està dolça la boca i la llengua. Uf, és una passada. Però a més de la música, diuen que tot allò que emociona perviu. Les olors es mesclen, com les sensacions. I en les moixerangues, l'emoció és un indiscutible ingredient que uneix espectadors i participants. Pense que en la moixeranga te trobes totes les emocions, no? Una alegria, fins i tot una eufòria per aconseguir un repte personal o col·lectiu, a passar per el disgust i fins i tot l'angoixa. En la emoció d'aconseguir tots junts una torre humana, no? Una construcció, d'aconseguir que el xiquet entre tots, des de que està baix en terra
fins a que arriba dalt, entre tots els pisos que va passant, que aconseguís caputxar, d'aconseguir quan estàs dalt d'un pis que allò s'equilibri i se mantinga i no faci mal als de baix, d'aconseguir moltes coses. És una cosa que ho fem en família, en grup, que també tenim els nostres moments de compartir coses i és molt emocionant per això. I quan estic ahí, jo sent com que forme part d'algo molt més gran que jo, com que forme part realment d'algo del meu poble, però no del meu poble i pròxim, sinó del meu poble de generacions i generacions anteriors, perquè aquesta tradició és molt antiga. Els primers escrits que parlen de la muixeranga dintre de la processó són del 1733. Aleshores, és aquesta sensació de formar part del poble, però no del teu poble d'ara, sinó inclús del teu poble històricament. Primeres, laterals, tanquem pinya. El fet de construir figures i torres amb els cossos i bastir una mena d'arquitectura humana apel·la poèticament la possibilitat de gratar amb la punta dels dits el cel mateix, allò inabastable i aparentment impossible. El grup ho és tot. Sense el grup no hi hauria muixeranga, val? I és tan important el que fa pinya com el que està dalt. Per a nosaltres, en la Jove, el grup és que... El grup és la muixeranga. I jo crec que el treball en equip en una muixeranga és lo imprescindible. Si no hi ha aquest treball en equip i confiança en el de baix, en el del costat, en el de dalt i en tots, no se pot construir una torre com les que fem. Se viu com un èxit col·lectiu. Val? No és un èxit individual del xiquet o la xiqueta que està dalt de tot. Una microsocietat on xiquets, adults i vells es donen la mà per a bastir un producte en comú. Un somni místic tan ambiciós com el de la bíblica Babel d'arribar a tocar el cel. Algemesí, l'Alcúdia, Titaguas, Forcall, Peníscola i Todolella conformen el grup de poblacions que han mantingut de manera més o menys ininterrompuda la presència de moixigangues tradicionals en els seus seguicis festius. Però en són moltíssimes més. Curiosament, malgrat l'evident parentesc que les uneix a totes elles, poques voltes s'ha donat la consciència de saber-se compartint una mateixa manifestació folclòrica. El desconeixement de l'altre ha propiciat la creació d'un autoconcepte propi poc o gens connectat amb la resta. És de Forcall, la faixa, la dansa de Forcall ha sigut sempre de Forcall. Llavant. La dansa de Todonella, pues, és una dansa que no està a cap posto més. La dansa aquesta sempre l'he vista. En tota la comarca no hi ha hagut cap dansa com aquesta de la vareta. La parte eclesiástica, que es la de las figuras, es la que más se parece a las mojigangas que conocemos actualmente. ¿Vale? Porque nosotros sí que es donde buscamos ahí un poco la verticalidad de la danza. Y en eso es lo que yo creo que se parece más. Es una danza guerrera. Este es del siglo que ve del siglo XVI. Pero con esta no hay mai a cap puesto, ¿eh? La única. Es única esta danza. Però totes elles participen de l'essència que degué senyar la versatilitat de les moixigangues barroques. I conflueixen l'element pantomímic burlesc tan arrelat a la sàtira festiva valenciana, la inversió de l'ordre establert i el misticisme repetitiu i propi de les manifestacions religioses. Una relació festiva explica que l'any 1692 actuà a Tarragona una dansa,
possiblement provinent del Regne de València, que formava una campana. Puestos sus danzantes de pies unos encima de los hombros de otros hasta rematar en uno solo, prosiguiendo sin parar su dance hasta deshacer otra vez la campana. Si tu preguntaries a Sea Peñíscola que és una muixaranga, jo crec que ningú et podria, et sabria dir el que és una muixaranga. Vull dir, així no es comeneix com a muixaranga. És veritat que fem una torre, que forma, és una de les parts més importants de tot el que és la dansa. L'últim ball, el torn, és el ball que fem una miqueta diferent als altres, el resto de balls, que a lo millor té una petita similitud en la muixaranga, que és que ens reunim tots en un centre i fiquem les espases i puja un damunt similant la victòria de la batalla. Des de fora, però, sense cap mena de dubte, diríem que es tracta de moixigangues, amb les seues peculiaritats i amb el ric i ampli ventall de matisos que les ha caracteritzat i que les fa úniques i especials. Segon amunt. Agarra fort. Ja estem. Una. Dos. I tres. En els darrers anys han sorgit, a la llum de nous contextos rituals, noves colles de muixerangues, recercant valencianitat i reivindicant la identitat com a poble. Actualment estan sorgint moltes colles i jo crec que ve el rebufo d'una ona de recuperació de la identitat i del patrimoni cultural valencià, que no és d'ara, no és actual, sinó que jo crec que arranca farà 20-25 anys. A nivell identitari, com a poble valencià, les muixerangues representen la recuperació d'una essència de nosaltres, els valencians i les valencianes, com a poble. D'altres noves muixerangues, nascudes en un context totalment desvinculat de l'àmbit religiós, generalment han pres com a model la muixeranga d'Algemesí. Això sí, de manera fragmentària i filtrant selectivament només la construcció de la torre i l'acompanyament musical, sense introduir-ne el ball ni els quadres plàstics d'arrel religiosa. Aplecs, trobades, concerts o processons cíviques han vingut a substituir les tradicionals voltes de processó. Pobret negret, pobret negret, que menja figues en massalet. Pobret negret, pobret negret, que menja figues en massalet. Txibiribiri corona, txibiribiri capell, txibiribiri corona, el teniente coronel. Animalot, animalot, ara que venen les figues, ara t'has mort. Animalot, animalot, ara que venen les figues, ara t'has mort. La nova muixeranga d'Algemesí fa 21 anys ara se construeix per el desig i la voluntat d'incloure a la dona i a més també de donar a conèixer la muixeranga arreu del país i arreu del món. I feren la campana només amb dones. I ens vam emocionar perquè van dir, ostres, nosaltres soles també podem. No podria imaginar-me les muixerangues sense les dones. Sé que a nivell tècnic ha suposat una millora que permet bastir les torres potser amb més facilitat perquè pots reduir el pes dels pisos superiors, però és que jo no puc imaginar-me-la sense el treball de les dones, ja no sols a l'hora de fer les figures, sinó també a l'hora de gestionar tot el que es mou en una colla. Com que la mujer s'està incorporant a tots els àmbits de la vida i lo hace bien y aporta siempre, pues creo que era una decisión muy importante y que la hemos llevado hacia adelante. En el 2016 es cuando ya se incorpora totalmente de mujeres, ya me incorporo yo como maestra de ceremonias y tiene como ayudantes, ya es íntegra de mujeres. La dona a la nostra colla ara arriba i pot ser de moment pinya i després pues, pot ser base, pot ser
segon pis, tercer pis, alçador, xiqueta, forat, tapar un forat, alçar les mans i fer de primeres mans, d'agulla, de vent, de qualsevol funció, igual que un home. I avui en dia, des de les iaies a les xiquetes, crec que són més dones ja que homes, ho estarà pata-pata. El que aporta la dona dintre de la moixeranga en el moment en el que va entrar, el que va aportar és una normalitat. Hi havia moltes dones en aquell moment que tenien desig de ser moixerangueres, de pujar, que des de menudetes havien vist pujar aquell xiquet i dient, i jo per què no? Ni pensament de morir. No s'ha vist mai cap dona ballant. Va haver un any que va muntar una dona, dalt de tot va dir la Joa, la va dir una dona. I després m'ho la volien pillar la secció femenina de Castelló. I m'ho la van pillar. Perquè com així no ballem, i pues la secció femenina la ballarà. I se la van endur i van ballar. Però van veure que de xiques, entonces eren les xiques, i van veure que això de xiques no podia ser. Des de les històries, no? Els homes ballaven la dansa guerrera i les dones ballaven les gitanetes. També ara sí, ara són xics i xiques, tot. Antes no. Però potser que faig més de 20 anys que participen a les danses de Forgall. I jo, a mi, la nova moixeranga, m'ha brindat l'oportunitat d'escriure història en mayúscules, perquè encara que el meu nom no vaig a constar cap llibre d'història, d'acord? Sí que és de veres que la meva actitud davant un fet ha fet que siga històric, que les dones formen part, val, del fet moixeranguer en el moment en el que jo vaig participar. Però és possible arribar a configurar una recepta tancada i única sobre com han de ser les moixerangues? Fins a quin punt aquestes moixerangues de nova creació posen en perill el manteniment de les moixerangues tradicionals? Caldria plantejar-se un marc de protecció per a les manifestacions més arcaiques? Jo crec que les moixerangues tradicionals hem d'intentar mantindre allò que hem mantès al llarg dels anys. Dins de les moixerangues té aquest valor important, aquestes figures antigues, tradicionals, de maneres diferents d'executar, i que si tendim tots a la uniformitat acabarem perdent un patrimoni cultural important. S'han creat noves figures. En l'època anterior meua ja se van fer figures com la Tomasina, la Morera, figures que no existien, la Sènia mateixa, que ara es fa néixer que roda, i això no existia. Bo, important innovar i fer coses noves, si no sortim una nota que és estancat. Les moixerangues són art efímer per antonomàcia, que en qualsevol cas continuen sent un atractiu tant per als propis actors com per al públic que les contempla. Atreviment? Necessitat ritual? Lligam a la tradició? Record idealitzat i construcció d'un passat mític? Però el futur serà allò que les moixerangues vulguem que siga. Però és molt important estar arrelat al territori. Què seran les moixerangues en el futur és una cosa que està per escriure, però la veritat és que ho estem fent ara mateix totes les colles. Ens hem ajuntat, hem fet una federació. Les noves moixerangues jo crec que una part molt important per a que avui en dia siguin el que són dos conceptes, que és el de solidaritat i el de cooperació. I aquests dos són molt importants. Vulguis que no, el fet de bastir una torre humana, una torreta, una desplegada, un pilar de quatre, el que siga, requereix de moltes persones. I moltes persones que totes fem el mateix objectiu, sense importar ni raça, ni sexe, ni condició econòmica, ni d'on vens, no importa. L'ideal és l'objectiu que al final tenim com a col·lectiu. En tot cas, bellesa indiscutible que ens eleva els ulls i l'ànima més enllà de la materialitat del cos i que ens porta quasi, quasi a tocar el cel amb els dits.